A l'est de la península Ibèrica, al costat de la mar Mediterrània i a escassos quilòmetres al sud de la ciutat de València, es troba el Parc Natural de l'Albufera. L'Albufera és un llac litoral tancat a la mar per una llarga barra d'arena, la denominada Devesa del Saler. La devesa es va formar gràcies als sediments que la deriva marina va depositar progressivament al litoral i que va tancar una porció de mar dins de la planura costanera. El sistema d'Albufera s'ha format als últims mil·lennis gràcies a l'acumulació dels sediments marins i terrestres a la franja costanera. Estos sediments van formar en primer lloc la gran barra d'arena que tanca el llac. Les aportacions de rius i barrancs es van acumular al llac primitiu, que va anar perdent progressivament extensió. No obstant això, la disminució en la superfície del llac s'ha degut també en gran manera a causes humanes, ja que van ser moltes les àrees aterrides amb finalitats agrícoles, amb la generalització del cultiu de l'arròs a partir del segle XVII. La devesa de l'Albufera Saler conté una gran diversitat d'ambients determinats per les diferents condicions del substrat i l'augment de salinitat segons ens acostem a la mar. Esta gran variabilitat en les condicions permet que a la devesa se succeïsquen una àmplia diversitat d'ecosistemes des de la mar fins a les vores del llac de l'Albufera. Les platges d'arena són zones molt inhòspites per a la vegetació, que prompte donen pas a les dunes mòbils, on l'arena és transportada i moguda constantment pel vent. Més cap a l'interior i protegides del vent carregat de sal, les dunes mòbils van sent fixades per la vegetació que aconsegueix créixer a l'arena. Només plantes molt adaptades a les difícils condicions de la duna poden sobreviure dins d'un medi on tant falten aigua i nutrients. Aquestes espècies presenten adaptacions molt concretes, com les llargues arrels i els òrgans subterranis de magatzem, dirigides a permetre la vida sobre sòls tan pobres i salinitzats. D'entre aquestes es troba el vistós lliri de mar o els cards marins, entre moltes altres. Les dunes que en valencià són denominades muntanyar pel seu aspecte de xicotets tossals, donen pas amb freqüència a zones deprimides on aflora l'aigua del subsòl, les mallades. Estes alberguen plantes adaptades a la salinitat i la inundació temporal. Són el territori de les jonqueres i els salicorniares, que contenen plantes molt singulars, com els limòniums o les salicòrnies. Finalment, fora de perill dels vents marins i en àrees no inundables, la vegetació aconsegueix desenrotllar-se amb més esplendor, tot donant pas a la màquia litoral i els pinars de pi blanc i, en ocasions, de pi marítim. Fins a la primera meitat del segle XX, la devesa del Saler va ser un lloc dedicat a activitats tradicionals. Segons els gravats de l'època, al segle XVII, va tindre molta importància l'extracció de sal a les salines i la pesca al llac, tal i com la coneixem avui en dia. Inclús la pròpia devesa era aprofitada com a zona de pasturatge per al bestiar brau, ja que a l'època eren molt freqüents els espectacles amb estos caps de bestiar braus. A més, es realitzaven altres lligats a la mar, com ara la pesca d'arrossegament o pesca al bou des de la platja, o la coneguda pesca al rall, modalitat que requereix de gran habilitat en el llançament de la xarxa. A principis de l'últim segle, el rei Alfons XIII concedia a la ciutat de València la propietat del llac i de la devesa, amb la condició de conservar-ne tant la integritat del primer com l'arbratge de la segona. A esta època va prendre importància com a un lloc d'escampament lligat a la ciutat de València pel seu paisatge i les seues extenses platges. Esta situació va canviar dràsticament durant la dècada dels 60, quan pren forma un decidit projecte d'urbanització d'esta àrea a costa de derogar en part els privilegis atorgats pel rei Alfons XIII. Al 1964 es redacta un projecte per a construir una prolongació de la ciutat de València cap al sud. Això implicava la construcció de les infraestructures necessàries per al desenrotllament d'una gran ciutat de vacacions orientada al turisme massiu. Va ser esta l'època de la construcció del Parador Nacional del Saler, un de tants símbols de l'enorme desenrotllament turístic propi d'esta dècada. La transformació implicava la destrucció del cordó dunar i l'aterrament de les mallades amb l'arena del cordó. Va ser alterada per complet la configuració original dels ecosistemes més pròxims a la mar.
Es va construir el passeig marítim, els carrers i vials, la xarxa d'abastiment i sanejament. La Devesa va ser convertida en una ciutat incipient a costa de la integritat del seu medi natural. La urbanización lo que hizo fue arrasar todo el primer cordón dunar, con lo cual desapareció el ecosistema en sí. La desaparición de todo el primer frente dunar llevó consigo que el sistema ya no funcionara como antes, es decir, la vegetación que está al lado de la playa, que vive en las dunas, desaparece y empieza a entrar en las zonas de atrás, en las depresiones interdunales que se rellenaron con esa arena, empezó a aparecer esa vegetación que no le correspondía, es decir, fue traslocarse todo y aparecer los ecosistemas totalmente diferentes en cada zona. Bona part de la població de València va mostrar el seu desacord amb la urbanització del Saler, cosa que significava la pèrdua definitiva d'este enclavament natural. Així, la ciutat de València va conèixer una mobilització sense precedents que anava dirigida a reivindicar l'ús de la Devesa. És esta l'època de la campanya El Saler per al poble, la qual va ser causa d'un enèrgic debat social amb notable repercussió en la premsa valenciana. Gràcies a esta pressió popular va ser interrompuda la urbanització, però la degradació havia pres ja enormes proporcions. Se movilizaron en general los sectores universitarios y los sectores en esos momentos lo que se podría llamar los inicios del ecologismo en la zona, es decir, sectores sociales muy variopintos, o sea, desde gente de la cultura, escritores, a gente de científicos y en general todos los movimientos defensores del medio natural. Todos ellos se movilizaron y pidieron que se paralizara porque se estaba perdiendo uno de los valores patrimoniales más importantes de la ciudad de València. La degradació sofrida a la Devesa devia necessàriament pal·liar-se per mitjà d'una restauració adequada. Per tal d'avançar en aquest objectiu, l'Ajuntament de València ha anat treballant des de principis dels anys 80 des de la seva oficina tècnica Devesa Albufera. El projecte Life Duna suposa la culminació de bona part d'esta tasca de restauració i regeneració natural. El projecte Life Duna pretén tornar una extensa franja costanera al seu estat natural per mitjà de l'eliminació de les infraestructures obsoletes, la reconstrucció dels perfils originals del terreny i la restauració vegetal de tots els ambients. El projecte Life Duna va ser aprovat per la Unió Europea i va accedir al cofinançament per mitjà del fons Life Naturalesa. El projecte Life Duna ha comptat amb un pressupost de quasi 2 milions d'euros que s'han destinat a la restauració ecològica de més de 2 quilòmetres de costa, els quals suposen una superfície total d'intervenció de 13,5 hectáreas. Las obras básicamente han consistido en eliminar las infraestructuras que se construyeron durante el plan de urbanización y reconstruir la topografía que había en los años 60. El desenrotllament del projecte requereix de tasques de gran magnitud. En primer lloc, és necessari eliminar totes aquelles infraestructures obsoletes, canalitzacions, clavegram, vials, murs del passeig marítim, per accedir al substrat primitiu. La xarxa de clavegram es troba soterrada a diversos metres davall l'arena, per la qual cosa la seva retirada és laboriosa i requereix gran habilitat per al maneig de la maquinària. L'eliminació dels diversos quilòmetres de vials que existeixen en la zona ha suposat un gran esforç. És necessari disgregar en xicotets fragments tot el formigó sobre el qual s'assentaven les voreres i els carrers, així com eliminar l'asfalt i les graves sobre les quals s'hi trobava. La restauració ha donat lloc a gran quantitat de residus, canonades de plàstic, fragments de formigó, pedres. Estos han d'eliminar-se i transportar-se per a procedir al seu reciclatge. Posteriorment, és necessari reconstruir els perfils originals del terreny, la qual cosa implica recuperar tota l'arena que va servir per aterrir les mallades. És el moment de desaterrir la mallada, tot retirant l'arena que la cobreix, fins que aflora la capa original de llims grisos.
Para regenerar las malladas se utilizan retroexcavadoras que normalmente se utilizan para hacer otros trabajos de movimiento de tierras. La diferencia está en que en este caso se utilizan palas de cuchilla sin dientes para evitar dañar los limos grises, y siempre han de hacerlo pues prácticamente arañando la arena para ir en contacto, para no romper lo que no se debe. Es maquinaria que se utiliza habitualmente para movimiento de tierras. La diferencia que hay frente a un trabajo normal de movimiento de tierras es que se debe hacer con mucho cariño, con mucho cuidado, para evitar estropear otras zonas que ya están en fase de regeneración. L'arena, així recuperada, ha sigut empleada per a reconstruir el primitiu cordó dunar, de forma inversa a com es va fer quan l'àrea va ser urbanitzada. S'ha deixat en la part interior l'arena de mallada, més rica en llims, la qual ha sigut recoberta per l'arena fina per tal de recuperar el seu aspecte original. Les zones on han sigut eliminats els vials i aparcaments han de rebre un tractament especial per a tornar les arenes descobertes al seu aspecte i estructura. És necessari fer ús de màquines despedregadores, les quals tamisen l'arena i eliminen qualsevol vestigi de pedres visibles. Una vez la retroexcavadora ha eliminado el pavimento, ha pasado a una máquina especializada en eliminar piedras y gravas, que lo que hace es que va pasando un pedazo cada vez más fino, de manera que la arena queda limpia. La completa regeneració de les dunes requereix d'un cuidadós maneig que ens permeta la restauració de la vegetació natural. És necessari fixar la duna per mitjà d'estructures vegetals, denominades bardisses en valencià, les quals permeten retindre l'arena i mantindre la nova arena aportada pel vent. La construcció d'aquestes estructures és completament artesanal i requereix de paciència i habilitat. Una vegada fixada la duna, és el moment de la plantació de la flora autòctona. L'obtenció de les plantes és possible gràcies a la llarga experiència acumulada per l'Oficina Tècnica de Besa Albufera. Este centre ha sigut pioner en el cultiu de la flora autòctona dunar. El cultiu requereix d'un cuidat procés de recol·lecció i conservació de llavors i bulbs, que són tractats i conservats al banc de llavors. Este banc conserva llavors de centenars d'espècies, totes elles obtingudes de la Devesa del Saler. Les llavors conservades són el material de partida per tal d'obtindre les plantes que serviran per a regenerar la vegetació dunar. En la majoria d'ocasions es prefereix de realitzar sembres directes al camp, tot tractant d'imitar al màxim els mecanismes que la pròpia naturalesa utilitza i al mateix temps evita d'intervindre en el seu curs. En altres casos, és necessari recórrer a una fase prèvia de cultiu en viver per tal d'obtindre plantes de major tamany i tindre disponibles plantes més desenrotllades per a avançar dins la mesura que siga possible en el temps de regeneració de la vegetació. Així, han sigut cultivats un total de 2 milions de plantes de 27 espècies vegetals distintes. Per al cultiu de flora autòctona és necessari una atenció especial, la qual inclou l'etiquetatge i el seguiment de tots els lots de planta als planters. Després, les plantes són trasplantades a testos individuals, on aconseguiran el tamany necessari abans de ser portades al camp. La plantació sobre les dunes regenerades ha de fer-se de forma manual a fi d'optimitzar el lloc de plantació de cada una de les diferents espècies, així com d'evitar danys en la delicada estructura de la duna. A més, este mecanisme ha d'efectuar-se amb la màxima atenció per tal d'evitar danys a les pròpies plantes. L'arena és un medi molt dur per a la vida vegetal,
molt pobre en aigua i nutrients, per la qual cosa ha de desenrotllar llargues arrels per assurar sobre ella. Per això, la plantació s'efectua soterrant el gassó diversos centímetres dins l'arena per tal d'evitar que este s'asseque abans que la planta puga desenrotllar les noves arrels. La plantació de plantes obtingudes en viver accelera el procés de revegetació de la duna, considerat que s'introdueixen al màxim possible d'espècies en poc de temps. Este procés seria molt més lent de forma natural i, per tant, no seria possible d'observar resultats fins passats diversos anys. En primer lloc, han sigut eliminats per complet tots els vials i aparcaments que romanien en desús des dels anys 70. Tota classe de canalitzacions i conduccions han sigut també retirats a fi de descobrir de nou el substrat original d'arena. No obstant això, s'ha aprofitat el traçat d'un dels vials longitudinals, el qual ha sigut traçat de nou a fi que s'integrara de la millor manera possible dins l'entorn. Este vial te va servir per a facilitar l'accés als servicis d'emergència i altres vehicles implicats en la gestió d'aquest espai. El passeig marítim obsolet ha sigut totalment eliminat i en el seu lloc disposem ja d'un ampli i extens cordó de dunes. Així, ja és possible apreciar la regeneració de la vegetació dunar i de tots els animals que hi són vinculats. L'àrea més allunyada de la mar s'ha intervingut tot extraient l'arena que cobria les mallades o marenys, que apareixen ja com inundades durant una bona part de l'any. Tienes que llevarte todas las piedras y pensar que estamos en un sitio con arena. El programa Life Duna ha inclòs també una notable activitat de difusió dirigida a donar a conèixer la importància dels seus resultats entre la població del seu entorn. S'ha desenrotllat una important labor d'educació ambiental directa a través de les visites guiades de caràcter formatiu i també per mitjà de l'adequació d'itineraris autoguiats. Aquestes visites guiades gaudeixen de gran acceptació entre la població escolar valenciana, que veu en elles una forma d'aprenentatge in situ, així com de reforçar i consolidar les ensenyances rebudes a l'aula en referència al coneixement del medi natural. Així mateix, han sigut editats diversos fullets i pòsters dirigits al públic en general. L'Ajuntament de València ha habilitat també una pàgina web, la qual dona a conèixer els continguts d'este programa entre els internautes interessats, tant a nivell dels tècnics i especialistes com per a qualsevol persona interessada. Els ciutadans de València han volgut també participar en la regeneració d'esta tramada de costa, tot sumant-se al personal del programa en les tasques de plantació sobre el terreny, durant les plantacions populars organitzades des de l'Oficina Tècnica de Besa Albufera. Aquestes plantacions populars gaudeixen d'una llarga tradició, la qual es remunta a principis de segle. Les plantacions tenen un valor simbòlic importantíssim en la mesura en què els més joves prenen consciència de la importància de la conservació de la naturalesa i d'aquest espai per al futur. Així, s'aconsegueix no sols un efecte directe de repoblació, sinó també educar en el respecte al medi ambient, això que tant necessita la nostra societat.